Des de temps que ni recordem, les bandes de música sempre han estat presents i ens han fet passar molts bons moments. Qui no ha ballat mai al so del Paquito el Chocolatero o d'Amparito Rock? Molts sacrificis no han hagut de fer els músics per anar puntuals a assajar. Moltes vegades els heu proposat alguna activitat i vos han respost: no puc, tinc assaig. Doncs ara és el teu torn. Agafa la batuta i munta la teua banda de música abans que ningú. La trompeta, el clarinet, la caixa i el trombó. Però vés en compte, no tot s'hi val. Si tens entre les files algun músic que fa playback, hi restarà. Utilitza les cartes d'acció per fer més divertida la partida i obstaculitza la resta de jugadors. Quina banda musical serà la primera en aconseguir tocar? Ompli els carrers de música i suma tots els punts de la teua carta d'abanderat. No et quedes a la lluna de València i no et despistes? Participa que és Berkami i digues allò de «no puc, tinc assaig».